Hola, benvinguts a la càpsula de Photoshop. En aquest primer bloc veurem l'entorn del programa i on es troben els menús, les eines i les finestres d'opcions. Per començar, veurem els menús. Els teniu situats a la part superior de la finestra. Tenim menú Archivo i Edición, que són els típics de qualsevol altre programa, i després tenim els menús específics de Photoshop. A la part esquerra tenim la caixa d'eines. Aquesta caixa d'eines funciona de la següent manera. Clicant a qualsevol de les eines la tindrem seleccionada. Com podeu veure, hi ha algunes eines que tenen una fletxa a la part inferior dreta. Això vol dir que sota d'elles té altres eines amagades. Per desplegar-les, simplement farem botó dret. Per exemple, l'eina de selecció té amagades la de selecció el·líptica i les de fila. L'eina de pinzell, a sota té amagades l'eina de pinzell i la de llapis. Sota dels menús tenim una altra barra. Aquesta barra són les opcions de cada eina. Per exemple, a l'eina pinzell tindríem la mida del pinzell i la dureza. L'eina de selecció tindria les opcions d'afegir selecció o restar selecció. Passem a la banda dreta. En aquesta banda tenim les finestres. Per defecte, Photoshop ens obre unes quantes finestres. La principal és capes. Veureu que al costat hi ha altres pestanyes. Tenim capes, canales i trazados. Sobre d'ella tenim els ajustes i les màscares, història i acciones, i les finestres d'informació, que són el navegador, histograma i informació. Si en qualsevol moment tanquéssim qualsevol d'aquestes finestres, les podríem recuperar fàcilment anant al menú Ventana. Veurem que les que estan actives tenen un vist al costat. Tenim activar capes, ja està activada, i tindríem història, que també té el vist. Per activar qualsevol de les altres, simplement hauríem de clicar sobre d'ella i se'ns obriria. Per ocultar-les, clicaríem a les dues fletxes que té a la part superior dreta. Anem a obrir una imatge. Per això ens dirigim al menú Archivo, Abrir, o com veieu, al costat d'Abrir hi ha un atajo de teclado. És Control més O. Fent aquesta combinació de tecles, arribaríem al mateix punt, que és obrir la imatge. Quan tenim la imatge oberta, ens trobem una altra sèrie d'opcions. Veiem que a la part superior de l'arxiu ens surt el nom d'aquest arxiu i un tant per cent. Aquest tant per cent és el punt de visualització en el que ens trobem. En aquest cas seria el 66,7. Si volguéssim reduir aquesta visualització, ho podríem fer amb la següent combinació de tecles. Alt barra per fer zoom out i control barra per fer zoom in. Veiem que ens apareix la lupa amb el més o amb el menys, segons si pitgem el control o l'alt. També ens trobem unes regles laterals i superiors. Aquestes regles ens indiquen la mida de l'arxiu. En aquest cas, la mida està en centímetres. Ho podem veure fàcilment si fem botó dret a sobre de la regla. Podem canviar-ho en qualsevol moment i posar centímetres, mil·límetres, polzades, qualsevol que ens vagi bé en aquell arxiu. Per visualitzar l'arxiu de manera completa a la pantalla, simplement hem de fer les tecles Control 0. En aquest cas, com que és Photoshop CC4, l'arxiu automàticament s'enganxa a la finestra del programa. Per separar-lo, hem d'agafar-lo de la pestanya i tibar. Així el tindríem en mode flotant. Per tornar-lo a enganxar, veurem que se'ns activen unes bandes blaves en els laterals i la part superior. És en aquest moment quan hem de deixar-lo anar. Anem a la finestra de capes. Veiem que només tenim una capa, que és la capa Fondo. És la capa original del nostre arxiu. I veiem que té un ull al costat. Aquest ull és el que ens indica que la capa s'està visualitzant. Com que és la capa Fondo i és una capa única, està bloquejada, veieu que té un candau, i està visualitzada. No podem desvisualitzar-la ni podem desbloquejar-la. Simplement li podríem canviar el nom. Per poder treballar amb aquest arxiu hauríem de duplicar la capa. Com la dupliquem? Tenim diverses opcions. Fent botó dret a sobre la capa i triant l'opció Duplicar capa. La següent opció és arrastrar-la
a la icona que tenim a la part inferior d'aquesta finestra. La veureu perquè és com una fulla en blanc. Si l'arrastréssim en aquesta icona, la duplicaríem. I l'altra opció és fer Ctrl-J. Ara veiem que tenim una capa nova, que és exactament igual a la capa fondo, i amb un nom de capa 1. Aquest nom el podem canviar. El canviaríem fent doble clic a sobre del nom. Li posarem de nom base. Ara parlarem una mica de les característiques de les capes. Veiem que a la finestra de capes, a la part dreta, tenim dues opcions, opacitat i relleno. A què es refereix l'opacitat? Es referirà a si aquesta capa és totalment opaca o és transparent. Serà transparent quan l'opacitat estigui a 0. I serà opaca quan estigui a 100. On posa normal, si ho despleguem, són els modes de fusió de la capa. Estan dividits en diverses caixes. La primera comença per oscurecer i tots els que vinguin a sota enfosquiran aquella imatge. La segona comença per aclarar i aclariran la imatge. I la tercera són modes de multiplicació. Els veurem posteriorment a la pràctica. Ara que tenim dues capes, ja li podem treure l'ull cap a fondo, és a dir, la deixem de veure. Què passa quan la deixem de veure? Si jo a la capa base, la que he duplicat, li baixo l'opacitat, se'ns torna transparent. Això ho veurem perquè ens apareix una sèrie de caselles a la imatge. Si tornéssim a mostrar la capa fondo, per molt que la capa base fos transparent, com que veiem la capa que tenim a sota, és opaca. Això ens passa perquè són exactament iguals. Si tinguéssim una capa diferent, veuríem les dues capes. Ara que sabem duplicar una capa, farem una capa nova. Per fer una capa nova, hem de fer servir el mateix botó al qual abans haguéssim arrastrat la capa per duplicar-la. El teniu a la part de sota. Quan el cliquem, automàticament ens fa una capa nova. Aquesta capa és transparent, perquè no té contingut. Torna a tenir el nom de capa 1. També li podem canviar el nom. Li posarem nova. Si ocultem les dues capes que teníem a sota, ens quedem amb una imatge totalment transparent. Què podem fer amb aquesta capa? Per exemple, podem pintar. Agafaríem l'eina de pinzell i pintaríem. Estem pintant amb negre perquè a la barra d'eines veieu que hi ha dues caselles, una negra i una blanca. Aquests són els colors principals que tenim seleccionats ara mateix en Photoshop. Per jo canviar el color negre, simplement clicaríem el quadrat negre i ens obriria el selector de color. Aquí és on jo puc triar el color i la gamma d'aquest color. Puc triar uns blaus i aquí tindríem tota la zona de blaus, vermells, tota la zona de vermells. Quan tinguéssim el color triat, acceptem. Automàticament el quadrat negre se'ns ha convertit en vermell. Si volgués canviar l'ordre d'aquests dos colors, simplement he de clicar la fletxa corba que hi ha a la part superior. Ara tindríem com a color actiu el blanc. Per tornar a pintar amb el vermell, tornem a clicar-la i pintem amb el vermell. Com que estem pintant sempre en la mateixa capa, cada pinzellada cobreix a l'anterior. Si jo volgués que una pinzellada sigués independent, hauria de fer una capa nova. D'aquesta manera puc ocultar la pinzellada blanca o les pinzellades fetes anteriorment. Per borrar una capa, simplement l'arrastrem al cubell d'escombraries que tenim a la part inferior d'aquesta finestra o fem botó dret, eliminar capa. Tornem a activar les dues capes que teníem de fons. Amb aquestes capes començarem la pràctica. Com veieu, aquesta imatge necessita ser retocada. Començarem per treure-li les arrugues i les taques de la pell. Sempre convé tenir una còpia de la capa fondo com a seguretat, perquè si ens equivoquéssim sempre podríem tornar enrere amb una còpia original. Anem a per la còpia. Veiem que té unes arrugues al front. També té arrugues entre les celles, sota els ulls, a la part del nas té una petita taca i el coll en té diverses. És important analitzar la imatge abans de començar.
D'aquesta manera sabrem per on començar i què ens interessa més fer primer. En aquest cas, el meu interès és deixar-li el front net. Agafarem l'eina de la tirita, que es diu pincel corrector puntual. Aquesta eina funciona de la següent manera. Allà on jo clico, el que està fent és barrejar els píxels que té pel voltant i col·locar-los allà on jo he fet la pinzellada. Com que ens els està barrejant, ell està agafant parts del cabell o dels ulls i ens l'està atacant. Com ho hem de fer? A pinzellades petites i simplement fent clics. Si volem córrer i fem una pinzellada llarga, el que fa és embrutar-nos la imatge. Si ens ha passat això, tornem un pas enrere. Per fer-ho, fem Ctrl-Z. A poc a poc anem tocant les arrugues del front. Si ens queda alguna petita taca, la podem corregir. Recordeu anar fent zoom in i zoom out amb el control barra o l'alt barra. Us serà molt més còmode treballar. Anem fent petits clics fins que tinguem la imatge més o menys neta. Quan tinguem el front net i aprofitant aquesta eina, podem dedicar-nos a la taca del nas, i a les del coll. L'eina de correcció puntual no deixa de ser un pinzell, amb la qual cosa li podem canviar la mida en qualsevol moment. Simplement hem de clicar les seves opcions, recordeu que estaven a sota dels menús, i canviar-li el diàmetre perquè sigui més petit o més gros, i la duresa perquè el pinzell sigui més tou o més marcat. Amb tipus de retoc com aquest, els facials, és una mica difícil de vegades distingir què és una cosa i què és l'altra. En aquest cas, tenim aquí una marca que no és una arruga, és l'os de la clavícula. Vale? Aquest no convé treure'l. Aquestes arrugues d'aquí, a poc, perquè tenim un canvi de color i ens podria fer taques. Anem traient totes les petites taques que trobem, menys els ulls. Els ulls els farem d'una altra manera. Mirem que no ens haguem deixat res. Recordeu, sobretot, treballar sempre a petits clics. Per molt que sembli una pèrdua de temps, és molt més pràctic a la llarga. Bé, tenim les parts més grosses, netes d'arrugues. Si volem comprovar la diferència, simplement hem de clicar a l'ull de la capa base, que és la que hem copiat, per veure sota la capa original. Si ens fixem en el front, veurem que li hem eliminat la majoria de les arrugues, així com en el coll. Ara que hem netejat tota la imatge, donem per finalitzat el primer bloc. En el següent bloc, seguirem traient les arrugues que ens queden i la començarem a maquillar.